Hola, estudiosos del cubisme. La tercera qüestió que estudiarem en aquest curs sobre el cubisme, dins del context del marc històric, és l'inici de la fotografia i el cinema. Pel que fa a la fotografia, Louis Daguerre i Nicéphore Niépce van publicar el 1839 els seus descobriments de fotografia, el que va obrir un nou camp a l'estètica de la imatge. El 1856 fins al 66, Hermann von Helmholtz publica Òptica fisiològica, revolucionant els coneixements de les sensacions visuals. El 24 de novembre de 1859, Darwin publica L'origen de les espècies per mitjà de la selecció natural, revolucionant les ciències biològiques amb els seus mètodes d'observació. Pel que fa a la filosofia, el positivisme postulava una actitud de verisme davant la realitat, invertint els termes de la investigació filosòfica, donant la primacia a l'experimentació. Totes aquestes aportacions van contribuir a modificar la mirada sobre la realitat i al seu torn formaven part del context de ruptures visuals i conceptuals que definiran el cubisme. Amb les següents paraules, Daguerre presentava el 1838 el daguerrotip com un nou mitjà artístic. Deia: el descobriment que anuncio està entre el petit nombre dels que, pels seus principis, pels seus resultats i feliç influència que exerciran en les arts, se situen naturalment entre els invents més útils i més extraordinaris. Consisteix en la reproducció espontània de les imatges de la natura rebuda a la cambra fosca. Amb aquest procediment es podria en alguns minuts captar els punts més detallats dels llocs més pintorescs. El seu procediment de fotografia sobre vidre posava a l'abast del públic l'invent de Nicéphore Niépce, qui el 1816 va aconseguir produir només mitjançant la llum una matriu capaç de copiar gravats. I de passa una mica l'invent de l'anglès William Henry Fox Talbot, qui posant a punt el paper negatiu permetia multiplicar les proves positives i, per tant, reproduir les imatges mecànicament i fins a l'infinit. Daguerre, tanmateix, no s'havia imaginat que la fotografia provocaria un qüestionament entre els pintors. Temible competidor, en particular per als retratistes, els va obligar a replantejar-se el seu ofici. Però, de fet, aquesta rivalitat els va alliberar del problema de les semblances de la mímesi. Alguns artistes van repensar la visió no en terme de versemblances, sinó més aviat com un territori polític, filosòfic o simbòlic. Uns altres, els fotògrafs pictòrics, intentaren convertir en artístics els seus treballs mitjançant el color, retocant la imatge i jugant amb el desenfocament. Davant la fotografia es van adoptar bàsicament dues actituds. Són les següents. D'una banda, el simbolisme. Atès que la fotografia ja captava la realitat externa, els pintors havien d'abandonar la realitat visible o científica per a demostrar que existeix una realitat amagada que, si no es pot conèixer, es pot almenys intuir. Rebutgen les concepcions realistes de l'art dominant en la generació anterior i s'aparten del món exterior per aprofundir en els dels seus propis sentiments a l'hora de buscar temes per a les seves obres. Sovint fan servir motius tradicionals religiosos o literaris i proclamen que els seus sentiments provenen més del color que dels temes escollits. Aquest moviment, el simbolisme, va ser el resultat de llibertats noves, possibilitades en haver eliminat l'obligació de representar el món tangible i gràcies a l'existència de nous estímuls com a conseqüència de l'exploració del món subjectiu. El moviment va ser anunciat pels poetes en el Manifest Simbolista de 1886 per Jean Moreas i agrupats al voltant de Stéphane Mallarmé. Es rebutja el naturalisme d'Émile Zola i el món dels llocs comuns i de la classe mitjana. Consideren que la major realitat resideix en la imaginació i la fantasia. Es retorna al culte del moi de Baudelaire. El seu interès per l'expressió individualista es va transformar en una preocupació obsessiva per l'àmbit íntim i privat del jo. D'una altra banda, trobarem l'impressionisme, una darrera etapa del naturalisme que va optar per la investigació d'una realitat més autènticament reflectida que en la pintura anterior.
centrant-se en temes tan prosaics i quotidians com els del realisme, els impressionistes els pintaven, però in situ, com en una instantània fotogràfica i molt sovint en una sola i ràpida sessió, i aconseguien visions fugaces que, en ser exposades, van trencar la diferenciació convencional entre esbós i obra definitiva. La valoració de l'estampa japonesa va contribuir a revolucionar els enquadraments i a trencar la simetria convencional en profit d'un major atzar. Es pot afirmar que l'impressionisme es caracteritza temàticament per la preferència pel paisatge, la utilització de la llum natural o artificial, les actituds corrents, els arguments intranscendents, tot allò que varia en funció del temps, l'aigua, els núvols, el fum, la forma diferent dels objectes segons la llum que incideix sobre ells. Prefereixen la pintura solta, l'abandó del dibuix en favor del color, el menyspreu pel color negre, que no existeix en la naturalesa, el negre és la manca de color, la recerca de reflexos a força de no barrejar els colors. Es pot considerar l'impressionisme com el punt final de les relacions de la pintura amb el món visible i el principi de la seva destrucció. Els avenços en la reproducció fotogràfica contribuïen a donar una imatge més immediata i menys retocada del món. Els reporters de guerra i de successos criminals ja no enviaven reconstruccions d'artista, sinó imatges d'exposicions reals, ciutats destruïdes i víctimes de la violència, especialment durant la guerra russo-japonesa. La tècnica fotogràfica es va utilitzar per transmetre una imatge anàrquica del món, multituds i cadàvers, víctimes de catàstrofes i soldats rasos, herois esportius i estrelles de cinema, tots fotografiats i reproduïts en les pàgines dels diaris. A la fi del segle XVIII, els filòsofs idealistes havien explicat que el que sabem no és altra cosa que una funció del que percebem, que l'única revelació en la qual podem confiar està dins de l'univers dels nostres sentits. Un segle després, el 1870, els fotògrafs havien fet seu aquest punt de vista fixant instants molt breus perquè l'ull humà els enregistrés. Edward Muybridge estudiava el moviment de persones i animals en reproduccions múltiples, detenint-se en una sèrie d'imatges individuals preses en un període de temps molt breu. La sèrie resultant semblava una seqüència d'éssers humans clonats que, al mateix temps, conferia dignitat estatuària i fins i tot a les tasques més humils. L'aspecte més sorprenent d'aquestes fotografies era el de fer visibles motius i instants efímers que fins llavors havien romàs ocults. Aviat les càmeres van ser prou ràpides, el temps d'exposició van baixar una mil·lèsima de segon cap al 1880 per fotografiar fins i tot les coses més fugaces, i el 1886 el físic i filòsof austríac Ernst Mach va arribar a fotografiar una bala en plena trajectòria, aconseguint una imatge que permetia apreciar clarament la circulació de l'aire que emetia el projectil. Va descobrir que les bales no produïen una única ona de xoc, sinó dues, una a la part anterior i una altra a la posterior, com a conseqüència del buit que creava la seva elevada velocitat. Això va resultar especialment significatiu després de la Segona Guerra Mundial, amb l'arribada dels avions a reacció que s'aproximaven a la velocitat del so, i és aquesta la raó per la qual les velocitats supersòniques s'expressen segons un número de Mach. La fotografia, a més de mostrar el massa lluny o massa ràpid per veure a simple vista, podia revelar també l'invisible. Els sentits humans ja no eren prou aguts per assimilar el ritme vertiginós del món. El parisenc Jacques-Henri Lartigue ja s'interessava per la càmera del seu pare als 6 anys, un banquer aficionat a la fotografia, i als 7 anys li va regalar una càmera de plaques de format 13-18, per la que va fer la seva primera fotografia. Fascinat per les possibilitats de les càmeres, fotografia tot tipus de temes, des de la seva pròpia família, carreres d'automòbils, avions, fins a les belles dames de la classe benestant de París, passejant pel bosc de Boulogne, un conegut parc de la ciutat. El 26 de juny de 1912,
el Gran Premi de l'Automòbil Club de França va realitzar la fotografia d'un cotxe de carreres agafant una corba. La fotografia mostra un cotxe de carreres de l'Aix, desfigurat per la velocitat, amb les rodes ovalades i persones veient el seu pas inclinades cap a l'esquerra. L'Artic va quedar decebut. Del cotxe número 6 només es veu la meitat i el fons ha sortit borrós i estranyament dilatat. 40 anys després, aquesta imatge s'exposarà i el farà famós. La fotografia podia aturar el temps, congelar l'experiència. Presentada per primer cop al 1900, la càmera Brownie, de George Eastman, poc més que una caixa de cartró amb una lent, es venia per un dòlar nord-americà. Les pel·lícules de 6 fotos costaven 15 centaus. Un any després d'introduir-la al mercat, Kodak, l'empresa de l'inventor, ja n'havia fabricat i venut 150.000 d'aquestes càmeres. L'onada de càmeres senzilles i barates que va inundar el mercat al voltant del 1900 va canviar les regles del joc. Tot d'una, tothom podia fer-se una foto a l'aire lliure en qualsevol moment de la vida quotidiana i en les situacions més informals, i no només una fotografia formal en l'estudi. Reproduïdes en diaris amb tirades de fins a 1 milió de còpies, les fotografies de premsa donaven immediatesa a una realitat remota. Les fotos van fer del món un lloc més petit i més ràpid. Com la fotografia va modificar la percepció de la realitat? Posem com a exemple el cas del fotògraf Michel Ardan, anomenat segons una inversió dels caràcters del seu cognom Nadar, en l'estudi del qual va tenir lloc la primera exposició dels impressionistes el 1874 i l'entrevista que va realitzar a Charvel, un químic centenari que havia ajudat a desenvolupar les lents fotogràfiques. Durant l'entrevista va realitzar més de 50 fotografies seqüenciades de dos individus que saben que estan sent captats per una càmera que reproduirà els seus gestos en diferents revistes i pàgines gràfiques de l'època. Amb aquesta successió d'imatges, no embelleix ni idealitza la situació, no busca poses clàssiques i acadèmiques. És un treball de càmera àgil que capta l'instant i la situació característics de cada moment, de la mateixa manera que feien els pintors impressionistes, amb els quals té en comú la capacitat de documentació i de registre immediat. Ens mostra el moment sense retocs, sense efectes especials d'il·luminació teatral o de composició efectista, sense poses apreses. Els personatges assumeixen el seu paper de subjectes que són gravats en la seva intimitat quotidiana. Es tracta de la idea d'instantània, en contraposició als complexos claustrofòbics procediments de la fotografia d'estudi vuitcentista. S'havia acabat l'època de posar en forma organitzada, ara es captava el món immòbil en moviment, ja que la fotografia té la capacitat de capturar el temps, de suspendre'l i mantenir-lo vigent de forma indefinida, de fixar l'instant precís, contextualitzat pel fotògraf francès Henri Cartier-Bresson com instant decisiu. Temps, instant, fugacitat, fracció de segon en què els diferents elements que componen la imatge comuniquen el fet que s'està desenvolupant, que està en procés. Aviat es van alçar veus en contra d'aquesta capacitat de canviar l'experiència amb un simple clic d'un botó. El sacerdot francès Migner, el confessor de Le Tout Paris, protestava el 1910. Un ja no està sol a casa amb si mateix i la cosa només pot empitjorar. Els raigs us penetraran, les càmeres Kodak fotografiaran el vostre pas, els fonògrafs registraran la vostra veu, els avions ens amenacen des de dalt. Enmig d'aquest auge de la novetat, de sobte el que era vell, antic, va semblar més preciós i va impulsar a molts a documentar els mons en extinció i els moments efímers. El fotògraf Eugène Atget va recórrer els carrers de París disposat a preservar el que veia i el que no podia durar, i els llocs catalogats com a patrimoni nacional quedaven protegits per una llei aprovada el 1905. És difícil determinar fins a quin punt el cubisme va estar directament influït per la fotografia, encara que sabem que Picasso va consultar fotografies per algunes de les seves obres.
s'observa un cert paral·lelisme entre algunes cronofotografies i les pintures de Picasso, Braque i Joan Gris, executades abans del 1915. En l'obra de Picasso, El pescador, i en Al costat del mar, de 1918 i 1920, s'apliquen les distorsions òptiques més extremes de la lent d'angle ample. Sí que podem afirmar que els pintors futuristes van experimentar amb imatges fragmentades o borroses que en gran mesura van manllevar del cubisme. Però els pintors cubistes es van mantenir pintant escenes estàtiques. El mateix Picasso reconeix la influència de la fotografia en el cubisme. Segons les seves paraules, va influir com altres elements de procedències molt diferents, com ara les màscares africanes o les pintures negres de Goya. El cubisme va ser resultat de moltes influències. La fotografia va ser una de les més importants, sens dubte, però tampoc convé atribuir-li un grau superior a altres tendències. La càmera, per a mi, va ser d'alguna forma un catalitzador d'una anàlisi desconstructora, testimoni i impulsor d'una reconsideració tant de la pintura com de la imatge i dels seus suports. Amb ella, continua Picasso, vaig investigar en la bidimensionalitat i la tridimensionalitat de la realitat. Pel que fa al cinema, en cap altre àmbit, aquest ritme vertiginós del món i el culte a la velocitat i a la tècnica es va fer més palès que en un altre nou mitjà, el cinema, que aviat va gaudir d'una enorme popularitat. La vida, convertida en espectacle pel cinema, era la resposta perfecta a un desig hedonista i burgès present en gran part de l'art de finals del segle XIX. El cinema és fill dels grans centres urbans, de la cultura burgesa que tendeix al realisme i neix com un art que incorpora la tecnologia, la producció i la distribució en massa. Hereu directe de la fotografia, aporta, a més, de la possibilitat de captar el món, el moviment. El cinema apareix en el moment en què la producció artística buscava altres mitjans per expressar el nou món que s'estava configurant a inicis del segle XX. A través d'aquest nou mitjà, la noció de temps i espai i la relació home-màquina adquireixen nous significats i molts dels principis avantguardistes s'expliquen per aquest mitjà que aconsegueix, a través de la tècnica, portar endavant la descomposició i reconstitució de la mirada que incorpora la idea de moviment, de muntatge. El precedent més immediat el trobem alguns anys després de l'adveniment de la fotografia, quan investigadors anglesos, francesos, alemanys i americans van intentar animar les imatges per reconstruir el moviment de la vida. Així, el fotògraf anglès Edward Muybridge i el fisiòleg francès Étienne-Jules Marey van sortir l'un a descompondre la marxa d'un corredor a peu i l'altre la carrera d'un cavall a galop. En dividir la imatge per imatge, el moviment i restituir-lo per mitjà d'una successió de fotogrames van definir la base del cinema. Els germans Lumière van crear la següent etapa. Inspirant-se en el mecanisme simple i regular de la màquina de cosir, van aconseguir fer desfilar mecànicament les imatges, recreant òpticament l'encadenament dels gestos. I recordant la llanterna màgica de la seva joventut, primer principi d'imatges projectades sobre una tela blanca, van crear la primera pantalla de cinema. Amb motiu de la investidura del príncep de Gal·les a Caernarfon, el 1911, la pel·lícula filmada durant la cerimònia va viatjar en un tren especial equipat amb una càmera fosca en un dels vagons i es va revelar durant el viatge i es va projectar a Londres aquella mateixa nit. La cerimònia, vista a centenars de quilòmetres de distància apenes unes hores després d'haver-se celebrat, mostrava als espectadors a un príncep que, juntament amb la seva comitiva, es movia amb passets ràpids i entretallats d'un robot. Però el cinema va fer molt més que enregistrar el que havia passat. Va canviar la manera en què es narraven les històries. El muntatge podia sobresaltar els espectadors i fer avançar la història. Els primers plans s'usaven per intensificar les emocions. Els requadres podien aportar comentaris muts.
Les flors s'obrien davant els ulls incrèduls del públic. El que en la naturalesa trigava setmanes a produir-se, en el cinema era qüestió de minuts. El cinema va intensificar la fragmentació d'identitats. Quan el muntatge efectista i els trucs fotogràfics es van consolidar com a elements cinematogràfics, va canviar la manera de pensar les històries. Els escriptors i pintors van començar a imitar els ràpids canvis de perspectiva i la separació de realitats que veien en les pel·lícules. Com havia afirmat Ernst Mach, el jo només era una acumulació de sensacions i d'experiències. L'única manera possible de veure el món era des de múltiples punts de vista i el cubisme ho va traduir a pintura i escultura. La creixent velocitat de la vida quotidiana, de les notícies, de la feina i del temps lliure va ser un fetitxe dels artistes i dels industrials. Poetes i pintors van utilitzar tècniques verbals i visuals que van manllevar de l'estil telegràfic i de les imatges ràpides del cinema. El 28 de desembre del 1895, les imatges projectades en la pantalla pel cinematògraf Lumière esglaien els 33 espectadors presents al Gran Café al Boulevard des Capucines. Uns dies més tard, 2.000 espectadors es precipiten a compartir les emocions nascudes de l'arribada d'un tren a l'estació de la Ciutat o el menjar del nadó. A l'arrivée du train, la càmera, que roman fixa, seria l'espectador assegut a la butaca i l'estació, l'escenari on es desenvolupa tota l'acció. Es tracta d'una experiència d'observació del que és real, d'atrapar una acció previsible però aleatòria. Com feien els impressionistes, ens mostra un tranche de vie i d'aquí el seu caràcter de cinema de testimoni, directe. A l'inici de l'arrivée du train a la ciutat es veu fugazment un home, potser un treballador del ferrocarril, que porta un carro per carregar l'equipatge i que ràpidament surt de l'enquadrament pel lateral dret. Poc després és la locomotora la que entra en el quadre des d'un punt de l'horitzó per creuar en diagonal el camp visual i sortir pel lateral esquerre. En aturar-se el tren, la imatge permet observar dos vagons, atès que la locomotora ha quedat fora de camp. Els passatgers que pugen i baixen del tren es barregen generant un conjunt de moviments que doten a la imatge d'un gran dinamisme. La càmera enquadra cossos complets que, en sortir progressivament del quadre, es transformen en fragments, l'esquena, les cames, i tornen a conformar cossos sencers en tornar al quadre. És aquesta activitat de les vores del quadre el que confereix als films de Lumière una de les seves característiques distintives. El continu moviment de les imatges, així com el diàleg entre el camp i el fora de camp, obliguen a l'ull de l'espectador a fer una lectura activa de l'obra. No és casual que el cinema sigui contemporani de l'aviació, de l'automòbil, de l'electricitat, així com dels primers treballs de Freud sobre la psicoanàlisi i de la reflexió del filòsof Bergson sobre el moviment i la immobilitat. Ni tampoc és casual que en la pintura cubista també l'espectador es vegi obligat a ser part activa davant d'un quadre. Les primeres obres enregistrades eren com fotografies en moviment, escenes quotidianes o petits fragments humorístics, no per això exemptes d'una intenció il·lustradora i descriptiva dels seus temps. En els tres curtmetratges, La sortie des ouvriers de l'usine Lumière, el 1895, L'arrivée du train a la ciutat, del 95 també, i La Rosaire à Rosset, del 96, podem observar passatges de la vida de la gent normal, que era, al cap i a la fi, la usuària de les projeccions. No eren, però, tan sols unes finestres per satisfer la curiositat de l'observador, ja que les dues primeres ens mostren escenes molt simbòliques. D'una banda, la vida fabril, en la seva part més lúdica de la sortida cap a casa, que ens remet a l'activitat industrial, motor econòmic del sistema i bressol del naixement del propi cinema. I, d'una altra part, veiem en l'arribada del tren a l'estació l'exaltació d'una era d'expansió dels mitjans de transport i la seva integració en la quotidianitat. En l'últim curt descobrim un pur divertimento inspirat en les populars tires còmiques de la premsa de l'època.
la intenció de fer riure en contemplar un passatge simpàtic inicia un dels gèneres de més èxit de tots els temps, el cinema còmic. L'arrivée du train a la ciutat es pot incloure dins el teatre dels pobres. Segurament el tema tren també sorprendria els burgesos, però els que realment fascinaven aquestes imatges eren els proletaris que, després de treballar moltes hores en les fàbriques, no tenien llargs ossis i volien ser emocionats violentament en els nervis molt més que en els pensaments. Les pel·lícules d'aquests primers anys del cinema tenen en comú un mateix tema, l'acció de veure, de gaudir visualment del món. Per això se sol parlar d'un cinema d'atracció, la finalitat del qual no és altra que el cinema com a màquina que veu. Durant més o menys un any, la nova atracció va entusiasmar els que tenien diners per pagar-se una entrada, però a mesura que es fabricaven més projectors i més rodets, els primers cinemes es van convertir per a la classe treballadora en un entreteniment itinerant, ja que es muntaven en cafès, teatres de varietats i barraques de fira, on es projectaven pel·lícules de curta durada per uns pocs penics l'entrada. Aviat es van sumar al repertori dels episodis còmics, com la Gosser a Gosser i els trucs de màgia. Altres pel·lícules presentaven a boxejadors i artistes de varietats o de circ, i durant més o menys una dècada, el món de les projeccions cinematogràfiques es va considerar una mena d'espectacle eròtic, realista i vulgar per a les masses no instruïdes. La major atracció de les primeres pel·lícules va ser el mateix moviment, però aquesta atracció va deixar de ser novetat. Lumière va afirmar exasperat: el cinema no té futur, i el públic va demanar pel·lícules amb més argument i decorats més elaborats. Un incendi, esdevingut el 4 de maig de 1897, al Bazar de la Charité de París, en què 126 persones van morir, va frenar la seva evolució. La causa del sinistre va ser l'explosió d'un llum del cinematògraf. Haurem d'esperar els films francesos deguts a Gaumont i sobretot a Georges Méliès i el primer estudi degut a Charles Pathé. Gaumont i els germans Pathé van ser els més grans impulsors del cinema francès i, de fet, els majors productors a nivell mundial de pel·lícules i equips cinematogràfics, així com els propietaris de les principals cadenes de sales. El cinema es va orientar llavors cap al drama sentimental, o les peces històriques, tipus Quo Vadis, el 1902, o el western, els primers són de 1906, i es comencen a assajar les pel·lícules parlades per sincronització d'un enregistrament fonogràfic des del 1912. Les sales de cinema van tenir un ràpid desenvolupament. La més gran va ser un hipòdrom reformat, el Gaumont Palace, a la plaça de Clichy. Amb capacitat per a 3.400 espectadors, el 1911 va obrir les seves portes. Façana il·luminada per bombetes elèctriques, passatgers que baixen d'un cotxe de lloguer en cara de cavalls, el negre de la multitud en moviment contra els tons sofre del cinema il·luminat. Pels finestrals gairebé es pot veure la decoració blau cel de la gran sala. Abans de la guerra, el cinema, un entreteniment modern que no va trigar gens a tenir un públic de desenes de milions de persones, era gairebé exclusivament francès. Les pel·lícules s'havien inventat i desenvolupat en diversos llocs i en paral·lel. El cinetoscopi d'Edison es va presentar a Chicago el 1893. El cinematògraf, dissenyat pels germans Lumière, i el bioscopi dels germans Skladanowski a Berlín el 1895. Aviat van sorgir les primeres estrelles, Tom Mix i Mary Pickford o Sarah Bernhardt, i els primers còmics fan la seva aparició amb Max Linder i Charles Chaplin des del 1912. Una fama com la d'aquests personatges era el símptoma d'una nova classe de cultura que en un període molt breu va transformar l'esfera pública i el caràcter de l'experiència artística personal. Però no tothom veia el cinema amb bons ulls. Louis Ogmar analitzava els seus efectes en els espectadors i concluïa: per mitjà del cinema, les masses embruixades aprendran a no pensar, a oposar-se a tot desig de raonar i construir, que anirà atrofiant-se a poc a poc. L'única cosa que sabran fer serà obrir els ulls enormes i buits, només mirar,
mirar, mirar. De fet, el cinema va començar a interessar als artistes només 15 anys més tard, quan intentaven retre comptes de l'extraordinària acceleració generada pels temps moderns. El seu objectiu? Reproduir aquesta vida d'acer, de febre, d'orgull i de velocitat boja, cantada en el manifest dels futuristes italians. Però va ser Léopold Sirbaix qui va aconseguir per primera vegada crear formes acolorides en moviment. Van venir després els futuristes, els que van realitzar sinfonies cromàtiques palpitants i trepidants, utilitzant amb finalitats no narratives la sobreimpressió i l'accelerat. D'aquesta manera, a través del seu material, la seva tècnica i els seus retocs i els seus procediments, el cinema obria nous horitzons a les avantguardes. Els dadaistes sabran explotar les potencialitats plàstiques utilitzant amb humor els efectes de la deformació òptica, el fos encadenat, els grans primers plans, la càmera lenta, els talls en el muntatge per donar una interpretació antiinconformista de la realitat. Els surrealistes van trobar en el cinema un mitjà ideal per recrear les sorprenents associacions de l'inconscient i les barreges inesperades dels somnis. Ens podem preguntar, però, es pot parlar d'un cinema cubista? Vinculat al cubisme, Fernand Léger es va ajuntar amb el cineasta nord-americà Dudley Murphy per crear una peça d'avantguarda en la qual s'esdevé la fragmentació, la recombinació, la simultaneïtat i altres propostes pròpies del cubisme, encara que adaptades a un mitjà audiovisual que estava en plena expansió. Ballet mecànic, del 1924, és a més un dels més grans exemples de cinema pur, aquest cinema que es va centrar en els elements purs del llenguatge cinematogràfic com a forma, moviment, composició visual, ritme i obviant altres més tradicionals com el guió o la interpretació. Tot tipus d'objectes varen reemplaçar els actors. El ritme es va convertir en el tema principal. La imitació de la naturalesa va deixar de ser important. Però a Léger li va interessar, sobretot, una cosa impossible de representar en pintura, la repetició. Per mitjà del muntatge, que els russos estaven duent a nivells radicals d'experimentació, va aconseguir una plasticitat per mitjà de repeticions, muntatges rítmics i diferents plans, sobretot primers plans, que segons l'artista eren els únics propis del mitjà audiovisual. Es caracteritza per la descol·locació dels plans, sense cap ordre narratiu, i la descomposició d'elements en certes seqüències amb l'efecte calidoscòpic, creant-se la sensació de múltiples perspectives. Estarem, doncs, davant d'un experiment fílmic que frega l'abstracció i, per tant, transcendeix el que és visual. El compositor George Antheil va ser l'encarregat de proporcionar música a l'experiment i, al final, la seva aportació, música cacofònica, va ser potser el més experimental de la peça, ja que el compositor va recórrer també de la repetició i d'uns sons sorollosos percussius, barrejats, caòtics, fabricats amb pianos, xilòfons, hèlics i sirenes. Un deliri musical com el que els futuristes italians van considerar que havia de ser la música del futur. Als Estats Units, en els primers 30 anys del segle XX, es va dedicar a consolidar la indústria cinematogràfica a través de la creació dels estudis i el desenvolupament dels gèneres clàssics, comèdia, ciència-ficció, animació, etc. A l'octubre del 1911, el nord-americà David Horsley es va instal·lar a Califòrnia i va obrir allí el primer estudi cinematogràfic als Nestor Studios. Com a lloc apropiat, va escollir en uns turons de Los Angeles un poble anomenat Hollywood, on va fundar la seva empresa en un carrer polsegós i de pompós nom, el Sunset Boulevard. En canvi, a Europa va aparèixer un tipus de cinema experimental, a partir sobretot de la Primera Guerra Mundial, fruit de la major influència que exercien les avantguardes artístiques, destacant, entre tots, el cinema expressionista. El cubisme, doncs, no va tenir un major desenvolupament en el cinema. No obstant això, avui dia es pot descobrir un curt, Cubin,
de Robert Gordon, un director experimental i il·lustrador britànic en el qual empra característiques del cubisme. Aquest curt forma parella amb un altre anomenat Surrealism, basat en aquest moviment. Tots dos segueixen el mateix patró. Imatges descompostes en el primer cas i oníriques en el segon, que van narrant la creació i desenvolupament d'aquestes avantguardes. A Cubism és interessant com construeix el protagonista ajuntant diferents imatges amb les parts de la seva cara en moviment, seguint el principi de facetat de formes, gràcies al qual el veiem des de diversos punts de vista, com en els retrats cubistes, i al qual va unit el concepte de simultaneïtat. Així es crea una certa confusió que també provoca el cubisme pictòric en no trobar-nos en formes construïdes a la manera tradicional o d'una perspectiva clàssica. No obstant això, sempre hi ha elements que ens remeten a la realitat i que ens donen les claus del que estem veient. Un ull, una boca, una copa... Igual que Picasso i Braque van emprar una paleta més aviat monocromàtica durant la fase analítica, Robert Gordon crea el seu film en blanc i negre i introdueix la paraula a través de la narració de la mateixa manera que en el cubisme sintètic.